que, com sempre, és el dia que a nosaltres ens agrada situar l'actualitat i el futur immediat de la lluita sindical en el nostre país. Enguany, una altra vegada, convoquem a Barcelona. Creiem que fer una manifestació de caràcter unitari i potent en la capital del país que ens dona garanties de poder situar el missatge dels sindicats nacionals i de classe catalans que no compten moltes vegades amb l'altaveu dels grans mitjans de comunicació, que no és el vostre cas, que sempre esteu i als quals us estem molt agraïts. Ara ens toca a nosaltres. Aquest és el lema que situem i aquesta és la idea força que situem a sobre de la taula. La crisi s'ha acabat. Les empreses tenen beneficis, molts beneficis. L'economia catalana el 2017 va créixer un 3,4% i les previsions d'aquest any són un 2,7%. Portem 3 anys continuats de creixement per sobre del previst. A més, el repartiment de dividends es troba en màxims històrics i ja tenim un IPC que supera el que teníem just abans de l'inici de la crisi del 2008. Però, curiosament, quan tenim aquests números tan positius per l'economia del país, la pobresa s'ha fet crònica. 95.000 llars tenen tots els seus membres a l'actiu a l'atur. 195.000 persones no tenen ingressos d'origen laboral. De fet, continua augmentant el risc de pobresa a Catalunya, un 23,6%. I tenir feina actualment no garanteix sortir de la pobresa. Hi ha 390.000 persones ocupades que tenen feina que són pobres. La devaluació salarial, la precarització de les condicions de treball, promogudes per la reforma laboral i per totes les mesures que s'han pres, que reflecteixen en un mercat de treball on 9 de cada 10 contractes són temporals i la durada mitjana d'aquests contractes és cada vegada menor, un de cada 4 dura menys d'1 setmana, la rotació laboral ha augmentat, la contractació a temps parcial majoritàriament involuntària. No hi ha gaire gent que vulgui treballar menys de 8 hores, perquè tothom vol treballar 8 hores i cobrar per 8 hores. Doncs la gran majoria, en aquest sentit, el 74% de l'ocupació parcial és per dones, amb la qual cosa ens estava manifestant el 8 de març per alguna qüestió i la bretxa salarial, aquesta és un bon exemple. I tant que parlen de la renovació tecnològica, doncs resulta que la gran majoria de l'ocupació que genera, el 91%, és en llocs de feina que no compten amb contingut tecnològic. Només el 9% recau en branques de la indústria que sigui tecnològica. Baixa l'atur, sí que és veritat, però l'atur de llarga durada, de més d'un any, ja afecta la meitat de les persones que estan aturades en el nostre país. I a més, de les persones aturades, un 70% no cobra prestació d'atur. Mentre tenim la renda garantida de ciutadania aturada per la situació del 155. Ha augmentat la sinistralitat laboral i l'organització empresarial, la patronal, es transforma única i exclusivament per maximitzar el benefici a costa de drets laborals i de devaluació salarial. És la fórmula que hem implantat per millorar els comptes de resultats. No us donaré més dades i en tot cas el que són les propostes que desxifrem, algunes de les propostes que desxifrem en el manifest. Hola, todos. Li deixo que també perquè ja ocupo tot, però sí que abans d'acabar m'agradaria dir dues coses. La primera, és possible donar-li la volta a la situació. I en tenim una bona mostra amb el que han significat les mobilitzacions dels pensionistes del nostre país, mobilitzacions on Comissions Obreres UGT, Comissions Obreres han estat des de bon inici. Des de bon inici vol dir que quan no hi havia molta gent al carrer, nosaltres al setembre ja estàvem fent una marxa de columnes a tot l'estat espanyol. Tant ha estat la mobilització que el PNB s'ha esforçat, ha forçat el PP i el PP, espantat en un racó de la taula, ha acceptat una part del que nosaltres demanem, perquè evidentment amb 2 anys del pressupost, innovació de les pensions per IPC,
i allargar l'entrada en vigor del factor de sostenibilitat el 2023 no creiem que sigui de rebut. I de fet estem esperant la taula de Toledo per poder acabar de donar-li la volta a aquesta voluntat que tenia el govern estatal de convertir les pensions en un nou negoci. La gent ho ha de tenir clar, mobilitzant-se les coses funcionen. Nosaltres ens mobilitzem aquest 1 de maig, però ho estan dient els nostres secretaris generals. La mobilització anirà creixent, no descartem cap tipus de mobilització aquest curs. La patronal no mou fitxa. Està sent molt difícil, per no dir impossible, arribar a un acord estatal de negociació col·lectiva. I en el cas de Catalunya també les dificultats en són notables, encara que la cosa pinta millor. Si no mouen fitxa, si es mantenen en aquest model econòmic basat en la devaluació salarial en els baixos drets, ens tindran al front, ens tindran al carrer, fins que això canviï. Aleshores, quedi en manifest que ara ens toca a nosaltres, que necessitem igualtat, necessitem millor ocupació, necessitem salaris alts, més alts i pensions dignes. I fins que no ho aconseguim tot, no ens ho posarem. Molt bé. Doncs, gràcies per estar aquí. La crida que fem és per omplir de dignitat els carrers de les nostres poblacions i en aquest cas la manifestació de Barcelona. La dignitat que els últims mesos s'ha mobilitzat, la dignitat de la classe treballadora, la dignitat que s'ha vist en els carrers de Granollers, de Canovelles, de Mollet, dels nostres pensionistes, que està bé l'acord que s'ha arribat per part del PNB, però que hem d'afrontar d'una vegada per totes el debat de les pensions. Un debat que el que ha de garantir és unes pensions dignes per tothom, no només per una part de la societat. Creiem que en el nostre país no hi ha d'haver cap pensió que estigui per sota del que és de l'umbral de la pobresa, i encara hi ha pensions que estan per sota. Aquesta dignitat també és la dignitat, i avui és un dia molt important, del 8 de març, d'aquella gran mobilització a nivell europeu i a nivell de l'Estat i a nivell de Catalunya. No tenir en compte que els sindicats, comissions i UGT van ser els únics a nivell europeu que van convocar aturada, que formem part de la Confederació Europea de Sindicats, i avui encara és més important això. Després de la sentència que ens hem trobat d'uns jutges que no m'atreveixo a qualificar-los com m'agradaria qualificar-los, perquè segurament acabaria jo a la presó i certa gent al carrer, no? Però d'una justícia que és profundament injusta i profundament impresentable. Per tant, la dignitat també d'aquesta igualtat home-dona que al nostre país encara no existeix i que també la trobem, per exemple, en que les dones del nostre país cobren unes pensions més baixes gràcies a aquesta desigualtat que any rere any s'ha fomentat i no s'ha solucionat des dels problemes, des dels partits polítics i des dels governs. La dignitat també dels joves del nostre país, aquests joves que molts han tingut que marxar però que han de fer front cada vegada a uns salaris més baixos, uns contractes laborals més complicats, amb més temporalitat i amb més precarietat, però també dels joves que es volen incorporar al món universitari. Els seus pares han de fer, avui hi ha una vaga convocada pels sindicats estudiantils, han de fer front a unes matrícules i a unes despeses universitàries que cada vegada són menys assumibles per la classe treballadora. I això també ho hem de denunciar, i els sindicats fa anys que ho denunciem. L'Estat cada vegada és un estat més desigual, l'estat espanyol cada vegada és un estat més desigual i és un estat que només governa pels rics. I la dignitat també dels més de 400 sindicalistes que encara tenim que poden entrar a la presó. Fa un any dèiem que eren 300, fa un any aproximadament fèiem un acte a Mollet que parlàvem dels 300, ara ja en són 400 companys que pel simple fet de fer de sindicalistes poden entrar a la presó i se'ls està condemnant a penes que moltes vegades comporten privació de la llibertat o poden comportar privació de la llibertat pel simple fet de fer sindicalistes.
I aquesta és la dignitat de la classe treballadora i és el que reclamem als governs. De cop i volta han aparegut 1.500 milions d'euros per pujar les pensions en relació a l'IPC. Doncs el que reclamem és que comencin a aparèixer aquests diners que el senyor Rajoy i el senyor Rivera utilitzen per gastar en despesa militar, utilitzen per gastar en despeses de la Casa Reial i utilitzen per altres tipus de despeses que no són les despeses socials. I també reclamem que hi hagi govern. Creiem que és necessari que es formi un govern a la Generalitat de Catalunya. No podem esperar a una altra convocatòria electoral perquè s'han de posar en marxa moltes polítiques socials i creiem que no podem caure en la trampa de la gent del 155. Per tant, demanem que també es formi un govern, que hi hagi un govern que governi per la ciutadania, que hi hagi un govern que serveixi per construir ponts entre la ciutadania del nostre país i per afrontar els reptes que tenim com a societat els propers mesos. I també demanem, i ho continuem demanant a les administracions públiques, que sisplau deixin de precaritzar el mercat laboral amb les subcontractacions. Tenim un problema amb les diferents subcontractes de tots els àmbits, tots els àmbits, des de les televisions públiques fins a les companyes o els companys de la neteja, passant per on sigui, totes les subcontractes, tots els contractes públics que estan traient les administracions públiques es basen bàsicament en baixades de preus. I això s'ha d'aturar, perquè suposem que els polítics voldran cobrar algú, i si cada vegada els salaris són més baixos i les condicions laborals dels treballadors són més baixos, al final igual només podran cobrar el 3%. Perquè dels impostos d'aquests salaris serà complicat cobrar. Per tant, és el que fem una crida a la mobilització, fem una crida als empresaris de la nostra comarca que tinguin clar que si no s'augmenten els salaris dels treballadors i no es milloren les condicions laborals ens mobilitzarem, i també una crida a les administracions a dir-los que també tinguin clar quins sectors econòmics s'estan instal·lant a la nostra comarca, que això ens preocupa i que després del treball que s'està fent en l'àmbit de la concertació segurament en podrem parlar, però que no ens agraden aquestes naus tan altes. A la comarca últimament només hi ha naus molt altes, que només serveixen per emmagatzemar coses i que ocupen a molt poca gent, i la gent que ocupen l'ocupen amb salaris molt baixos, que contaminen molt perquè han d'entrar molts camions i han de sortir molts camions, i aquesta comarca mai ha estat així, i per tant el que demanem és que aquesta comarca torni a ser el que havia estat. I aquí tenen molt a dir les administracions públiques. Les administracions públiques planifiquen els carrers, planifiquen les escoles i per tant planifiquen també el model de societat que volen. Sí, jo només volia fer una pregunta. En dependència de la manifestació que convocava a Barcelona, hi ha alguna participació en alguna activitat que es faci més a la zona? No. Nosaltres, durant el mes de maig sí que amb UGT organitzàvem coses, us organitzacions també, però no concentrem. Hem fet les mobilitzacions que s'havien de fer aquí, pensions, 8 de març, perquè creiem que era una oportunitat que la gent que moltes vegades no pot desplaçar a Barcelona, sobretot el 8 de març, que hi havia l'especial i les concentracions de pensions també, però creiem que la manifestació de Barcelona ha de ser una manifestació molt potent i per tant concentrem a Barcelona. Nosaltres estem igual, estem concentrant-nos a Barcelona perquè és el dia que ens pertoca com a país ubicar el missatge sindical dels sindicats nacionals i de classe i volem que les coses que fem siguin efectives. Nosaltres no convoquem manifestacions perquè no siguin efectives. Igual que no convoquem vagues, entrant un paper en un registre i marxar cap a casa. Quan convoquem una vaga volem que surti.
Aleshores, que n'hi hagi expressions de folclore és una cosa que agraïm, perquè el 1 de maig està molt bé, que estigui ple de folclore i de color, però nosaltres volem que tingui algun tipus de conseqüència. Aleshores, si ens distribuïm sindicalistes per tot el territori català, no fem la torre humana o el castell que necessitem per mirar de tu a la patronal i als governs o als partits polítics, en aquest cas, perquè ara mateix no tenim govern a Catalunya. Aleshores, nosaltres volem fer castells alts, no volem fer folclore. Ara, això sí, al llarg del mes de maig, tant per part de UGT com de Convulsions Obreres, us anirem convocant a diferents actes les campanyes que tenim en marxa de mobilització creixent aniran sortint sobre la marxa. ¿Alguna cosa més? Este año se aburrió, ¿eh? Porque no hemos pegado a nadie.